Mossèn, hi ha l'Andreu, l'alcalde de barri. Alcalde de barri, doncs que passi, home. És l'alcalde de barri, que passi. Passi, senyor Andreu. Del bar, senyor rector, no sé si em coneixerà. Andreu Bernils, per servir-lo, alcalde de barri, per lo que pugui ser-li útil. Bernils, i de segon apellido. Serran. Bernil Serran. Caram, vostè ha de ser bo per força, home, segui. Segui. Permet fuma? Moltes gràcies. És un dels pocs vicis que se'ns permet als capellans. Un moment, per favor. Sí. Ai, caram, de Serrano. Bé, com a rector d'aquesta parròquia convé que conegui els seus feligresos. Naturalment. I jo, precisament, com a alcalde de barri, a més que com a feligrès, em col·loco entre la col·lectivitat que em podríem dir dels seus subordinats. Ara, si l'he de ser franc, li diré clarament que jo crec en Déu, però això d'anar a missa. I lo dels capellans ho veig... Ho veu una mica negre, això, sempre. No, no és això, és... Miri, li diré clarament el motiu pel qual l'església em cau a sobre. Sí, si diu, ara és molt difícil que li caigui a sobre si no s'hi fica dins, però vaja, clar, Abans anava a missa cada festa. Em vaig casar com Déu mana i tinc els fills batejats i tot. En aquella època teníem un rector molt tractable i molt simpàtic. Uns anys després el traslladaren i em vingué un altre, mossèn Roca, que tenia un gènit de 1000 dimonis. Ja són dimonis. Ah, ja són dimonis. Potser que ho matessin per 500, això, Com vulgui. El meu nen gran, que tenia 8 anys, feia d'escolar. Per res el renyava i li movia escàndol. Això de per res pensi que conec els escolars, Bé, això no és el més greu. Com li deia, el meu nen tenia 8 anys i es preparava com els altres per fer la primera comunió. En aquella època a mi els negocis no m'anaven gaire a l'hora i com que considero que la primera comunió s'ha de celebrar amb tota pompa, no disposant dels prous recursos econòmics, vaig resoldre que aquell any no la faria. No veig relació que hi hagi que els negocis no funcionin en fer la primera comunió, però vaja, segueixi, parla bé vostè, Doncs aquí va començar el conflicte. El rector tossut que havia de fer-la, jo que, total, la cosa es va posar tan tibant que trencaren les relacions. Immediatament vaig treure el nen d'escolar i mai més he posat els peus a l'església. Ja ha acabat, ja? O és que li sembla poc? Ara començarem pel començament, com diuen vostès, que parlen tan bé, Vostè diu que no ha posat mai més els peus a l'església, jo li haig de dir que vostè a l'església com a màxim només n'hi tenia un de peu, l'altre encara no sabia el què fer, oi? M'explicaré, quan hi havia aquell rector tan simpàtic, tan amable, vostè anava a missa i complia com Déu mana, reconeixent que era veritat tot el que explicava, no és això? En efecte. En va venir un altre, no tan simpàtic, amb un gènit amb quants dimonis ho han mort, això 500. 500 dimonis ho han mort. I aquest rector predicava les mateixes veritats amb les mateixes proves, però, com que vostè no li era simpàtic, tota aquella quantitat de veritats religioses se'n van anar a fer... No es preocupi, home! No es preocupi, nosaltres sabem frenar temps, home! Se'n va anar a fer gàrgares. A veure, què me'n diria vostè d'un alumne de matemàtiques que gràcies a les explicacions del professor veu clarament que 6 per 7 fan 42, però vam dir que li canvien aquest professor. O n'hi posen un que no li és simpàtic i aleshores comença a dir que 6 per 7 no fan 42, fan 53, fan 96... Què en faria d'aquest alumne? A veure, què en faria vostè? Li donaria una carbassa com una casa. Imagini's, doncs, les carbasses que necessiten tants catòlics que veuen les veritats de l'església, segons el sigui simpàtic o antipàtic el capellà que les explica. Doncs és veritat, no es pot negar que té tota la raó. Miri, em fa l'efecte que ens entendrem amb vostè, senyor rector. O depèn de vostè, si creu que sóc del simpàtic, segurament. Doncs si no s'ha de molestar li diré que sí. I sap què li dic? Que no serà la darrera vegada que posaré els peus aquí. Com vostè